Hola a tots, benvinguts aquí a Jai Mates. Seguim dins de les integrals definides. Avui veurem dos exercicis que normalment, habitualment, no es toquen a batxiller, però que a mi m'ha semblat oportú, com a mínim, explicar-vos la idea, amb dos exemples molt senzillets, perquè són dues aplicacions de la integral definida, que jo penso que són interessants, i que va més enllà del que hem après. Hem après a buscar la superfície compresa entre una funció i l'eix de les x, molt fàcil, amb integral definida. Entre una funció i l'eix de les y, també ho hem après a calcular. Hem après a calcular el volum dels cossos sòlids generats per rotació d'aquestes superfícies, en diferents mètodes, molt bé. I avui el que veurem és com trobar la longitud d'una funció entre dos punts. Quan medeix aquesta longitud? La fórmula que es fa servir és aquesta, i el que us volia explicar és una miqueta com hem arribat a aquesta conclusió, per què utilitzem aquesta fórmula, i farem un exemple molt senzillet perquè ho entengueu. Fixeu-vos, per arribar a aquesta fórmula el que hem fet és considerar dos punts qualsevol molt propers d'aquesta funció, per exemple aquest d'aquí, que li direm x1 i 1, i aquest d'aquí que li direm x2 i 2. I el que hem fet és, hem intentat buscar la distància que hi hauria entre aquests dos punts, una distància minúscula, i llavors amb la integral el que farem serà intentar sumar totes aquestes distàncies entre dos punts en tot el tram que hi ha entre A i B. De fet, aquesta és l'estratègia que aprenem. Com trobàvem la distància entre dos punts? Recordeu quan fèiem vectors i quan fèiem geometria analítica? Molt fàcil, Entre dos punts trobem el seu vector, el vector definit entre dos punts, busquem el seu mòdul i això és la distància entre dos punts. Doncs aquesta és la clau que utilitzen per arribar a aquesta fórmula. Sí? Ho recordem ràpidament, Fixeu-vos. Distància entre dos punts. Primer busquem el vector, si us sembla. Que era les coordenades del segon punt menys les coordenades del primer punt, no? Seria x2 menys x1, això seria el primer component del vector, i 2 menys i1, el segon component del vector, sí? I quan buscàvem la distància entre els dos punts, el que fem què era? La distància que era igual al mòdul d'aquest vector. I el mòdul d'aquest vector què era? Era arrel quadrada del primer component al quadrat més el segon component al quadrat. Sí? Això us sona, oi? De geometria analítica. Ho hauríeu de tenir tots al cap, Molt senzill. Molt bé. Treballem una miqueta més amb aquesta idea, a veure com arribem a aquesta fórmula d'aquí. Sí? Si va semblant cada cop més, Vinga. Això seria distància igual a l'arrel de... Això li podem dir increment de x, que de fet és el que és, al quadrat, més increment de y al quadrat. Fixeu-vos que si tinc això, el que em passa és que tinc una funció distància, que em queda en funció de dues variables, de la x i de la y, i això no em convé gaire. Mira, fixeu-vos, l'estratègia que prendrem serà aquesta. Divideixo el que hi ha dins de l'arrel tot per increment de x al quadrat. Això hauria d'estar, per anar bé, entre parèntesis, increment de x al quadrat. Sí? I aquí també, Iepa. I si he dividit per increment d'x al quadrat, està dins de l'arrel, perquè aquesta expressió sigui la mateixa que la de dalt, hauria de multiplicar per increment de x. No cal que hi posi al quadrat perquè està fora de l'arrel, Aquí va l'increment de x al quadrat dins de l'arrel, sí? Amb aquest petit truc que he fet, fixeu-vos què m'ha quedat. M'ha quedat que la distància entre aquests dos punts tindria una expressió com ara aquesta.
increment d'x al quadrat dividit per increment d'x al quadrat és 1, més, això no us sona? Si en lloc de posar-ho així, ho poso així, al quadrat que afecti el numerador i el denominador al mateix temps, és equivalent. Això no us sona? Increment de y partit per increment de x? Això era el pendent, recordeu? El pendent. I el pendent què és? El pendent no és més que la derivada de la funció. Sí, la idea? Ho recordeu, Quan buscàvem una recta, buscàvem el pendent d'una recta, era l'increment de y dividit per l'increment de x, l'increment del component y dividit per l'increment del component x. I justament el pendent de la recta és la derivada de la funció. Per tant, en lloc de ficar això, puc posar-hi f' de x, la derivada de la funció, al quadrat. I increment de x, que també puc escriure com diferencial d'x. Fixeu-vos que ja hem arribat a la fórmula que utilitzem. Només que la posem entre valor absolut perquè és una longitud, no té sentit que em doni negatiu. Sí? Molt bé. Hem utilitzat idees de geometria analítica, de vectors, per arribar a la distància entre dos punts. El que hem fet és sumar totes aquestes petites distàncies entre A i B. Com la sumem? Fent ús d'una integral definida. La idea és bona, bastant potent. Fixeu-vos, tenim aquí una integral i podem, per tant, calcular qualsevol longitud de qualsevol funció. Anem a fer aquest petit exemple que tenim aquí. És un exemple molt senzillet, però que ens servirà. Anem a dibuixar primer la funció. I a trobar la longitud de la funció y igual a x, tots sabeu que aquesta funció té aquesta forma. La bisectriu del primer quadrant, y igual a x. Trobar la longitud d'aquesta funció entre x igual a 0, per tant, entre x igual a 0 i x igual a 3. 1, 2 i 3. X igual a 3. El que em demanen justament és la longitud d'aquest tram que hi ha entre x igual a 0 i x igual a 3. En aquest cas és molt senzillet, perquè aquesta funció és una recta. Per tant, podríem fer-ho directament, com que això és un triangle, podríem calcular-ho per Pitàgores, no? Tenim que aquesta longitud és 3, aquesta d'aquí, com que la funció és x igual a y, també és 3. Per tant, per Pitàgores, ràpidament, ho podríem trobar. Anem-ho a fer perquè així podem comprovar si ens dona el mateix resultat. Per Pitàgores seria que la hipotenusa al quadrat és igual al primer catet al quadrat més el segon catet al quadrat, d'on la hipotenusa, que és el que busquem, és l'arrel quadrada de primer catet al quadrat més el segon catet al quadrat. En el nostre cas, arrel quadrada de 3 al quadrat més 3 al quadrat. Arrel quadrada de 18. Sí? Molt bé. Anem a veure si funciona. Què ens farà falta? Ens farà falta la derivada de la funció, no? La funció, aquesta és molt facileta. Si és igual a x, y' és igual a 1. No té més misteri. Anem a calcular això, doncs. La longitud que busquem serà igual a la integral entre a i b, entre 0 i 3, de l'arrel quadrada de 1 més la derivada de la funció, que hem vist que és 1, al quadrat. Diferencial d'x. Bé, un exemple molt senzillet, però bé, ja em sembla bé. Fixeu-vos, com sé aquesta integral? Aquesta integral serà, aquí baix, igual, integral entre 0 i 3 de arrel de 2, diferencial d'x, per tant, la integral d'arrel de 2 seria arrel de 2 per x, no? Arrel de 2 per x entre 0
i 3. Sí? Anem a fer aquesta integral definida i em dona 3 arrel de 2 menys, substituint la x pel 0, 0 arrel de 2, que no cal que posi perquè és 0. Per tant, fixeu-vos que he arribat a la longitud d'aquest tros de funció. Dona 3 arrel de 2. I em direu, ei, abans t'he donat arrel de 18. Què passa, què passa? No, no passa res, Arrel de 18, què és? Arrel de 18, si descomposem en factors, 18 és 2 per 3 al quadrat, sí? D'on el 3, com que té el mateix exponent que l'índex de l'arrel, el podem treure fora de l'arrel, no? És 3 arrel de 2. És equivalent. D'acord? Va, petit susto, No passa res. Heu vist? La idea és senzilla, però m'ha sonat interessant, M'ha sonat interessant. Aquesta funció és molt senzillota, però imagineu-vos qualsevol altra funció podríem buscar la seva longitud. Sí? Va, ara veurem un altre exercici també interessant, i que utilitza aquesta idea. Aquí hi ha, ja hem atès.